Hola, bon dia. Avui, 9 d'octubre, comencen les emissions regulars de Canal 9 Televisió Valenciana. En primer lloc, emetrem un missatge del molt honorable president de la Generalitat. Després, podran veure un especial informatiu amb el resum dels actes del Dia de la Comunitat Valenciana. A les 16:25, una breu història del naixement de Canal 9, que hem anomenat Ja tenim d'això. A les 17, pel·lícula. Avui, El Colós de Rodes, amb Rory Calhoun i Lea Massari en els principals papers. En acabant, un resum de la 10ª Mostra de València, Cinema del Mediterrani. Després, Temps per als xiquets, dibuixos animats amb el rei Zàndor, Tara, Dorno i els Herculoides. A les 19:55, primer capítol de Phyllis, la història d'una dona que al morir el seu home haurà de refer la seva vida. La imaginació, les sorpreses i els premis arribaran dins el show de Joan Monleón a les 20:25 hores. Temps per a la informació a les 21 hores, els fets més importants del dia en Notícies 9. I esta nit, dins l'espai Primera Fila, La Vaquilla, una comèdia sobre la Guerra Civil Espanyola, les peripècies d'una colla de soldats republicans que intenten furtar una vaqueta en la zona nacional. Alfredo Landa, José Sacristán i un llarg etcètera dirigits per Luis García Berlanga. Recorden, a les 21:30, Primera Fila. En directe des de la mostra, a les 23:50. L'acte de clausura de la 10ª edició, des del Palau de la Música de València. Tot seguit, la sèrie Oficis i Beneficis, amb la història de la família Sancho d'Almenara. A les 12:30, l'espai Bona nit. Això és tot. Que passen un bon dia i vegin a continuació el missatge del molt honorable president de la Generalitat. Gràcies.